Ara l'escalfament també molt important amb l'Edu. Acaba de treure amb els nervis perquè els tindré, perquè és primer partit de campionat i perquè, torno a dir, hi ha soroll, hi ha ganes d'estrenar-se, hi ha incertesa de com anirà. Doncs superclau, i ara l'escalfament intentem treure'ns de sobre aquests nervis. Ja parat-les un poquit. Això, ja t'hi poso més atrás. Satisfetes pels 3 punts, per la victòria, per alguns dels moments i de les accions que hem anat traient i del rendiment de les jugadores. És un campionat això que ens ha d'anar situant a mesura que passin els partits. És un grup molt complicat i el més important i el que era prioritari era sumar els 3 punts en aquesta primera estrena. I ara doncs, a les següents cites, perquè s'ha de passar amb la millor opció possible pels encreuaments següents. El primer partit d'avui ha anat molt bé, hem tingut la possessió i ens hem emportat els primers 3 punts i esperem que aniguem sumant fins a arribar a la final, que és el nostre objectiu. Catalunya 1!